Alè de primavera, en som els autors. Quan és 23 d'abril, l'alè de la primavera aroma tots els indrets dels pobles i les ciutats. La diada és tan popular que els autors de les històries escrites en prosa i vers que el llibreter ofereix, sentint-se reis per un dia, no paren de signar llibres als infants i a la gent gran. La festa és molt celebrada per letrejar i per florida i a roses de tots colors i un sortit de recitals de diversos que descriuen el brau cavaller de Sant Jordi, una princesa captiva i un drac molt malcarat. Actors descantats que són de llegendes i poesies amb molt de plaer llegides en biblioteques i escoles. Bona diada De de Sant Sant Jordi! Jordi! Una glosa de Osaque. Con Sant Jordi.